I avui tinc el plaer d'anunciar com a convidat a l'entrevista Pilar Costa, consellera de Presidència i portaveu del Govern. Bon vespre i benvinguda aquí, a Canal 4. Moltes gràcies. No avui no és divendres, que és divendres sempre tenim aquell moment per trobar-nos a la roda de premsa posterior del Consell de Govern, sinó avui és dijous, demà ens tornen a trobar, el que no li pugui demanar avui li demanaré demà. Exacte. I ja així ho feim bé, no? El que no m'ha donat ni temps de dir avui ho podrem dir demà. Avui segur que m'atendrà molt de temps per xerrar. Vostè té la primera mitja horeta que és tota seva. Ja té oportunitat de dir el que digui. Per cert, jo li volia demanar una cosa que fa temps que li volia demanar a vostè en concret, perquè tinc una certa confiança en vostè, però també li voldria demanar a tots els altres polítics, però vostès per qui és i per què està governant. Els polítics no s'equivoquen mai. Perquè ja poden demanar altres coses periodistes que mai s'ha dit ai, és vera, ens hem equivocat o no ho havíem calculat. No s'equivoquen mai, vostès. Cada dia mira. Ens equivocam com la resta de Però no ho mortals. diuen. No, bé, jo crec que és bo reconèixer quan un s'equivoca. És cert que, i sobretot quan estàs exposat tan públicament, no sé si acabes posant una mica de curassa o de distància perquè sembla una feblesa reconèixer que t'has equivocat, però crec que ens equivocam cada dia i sobretot quan prens tantes decisions que afecten a tants de ciutadans. Precisament de decisions que afecten els ciutadans és de lo que se nodreix la votació que venen després a les eleccions. Eleccions que, com han dit fa un moment, el tema aquest anterior, mes de maig, eleccions autonòmiques. Ui, que ja tenim eleccions autonòmiques, Entre hem de preparar d'altres. tot bé, han d'haver inaugurat les coses que han d'inaugurar i han d'haver complit les promeses electorals. Les dues anteriors experiències de govern d'esquerres no varen aconseguir després una reedició d'aquest govern d'esquerres, les dues anteriors. De fet, tenint a Francesc de president, perdoni que li digui, no m'estranya. Però bé, això és un altre tema. Això no ho puc compartir en absolut. Ja ho sé, però jo li dic perquè hi ha confiança. El que li volia demanar és, vostès, davant d'aquesta tessitura actual, davant així com d'un compliment del programa electoral, davant tot el que ha passat en aquesta legislatura, com afronten aquestes eleccions? I li demano sinceritat, si pot. Sí. Jo li contestaré també amb molta sinceritat, perquè a més vaig participar també de l'anterior pacte, formant part del govern de Xiscontí, en el segon pacte en aquest cas. Però parlant ara de l'actualitat, jo diria que l'actual govern i també els partits que conformam el pacte aspiram i el que volem és fer un projecte de continuïtat en tot allò que hem encetat en aquesta legislatura. És cert que 4 anys són pocs, sobretot quan has començat una legislatura revertint i recuperant molts dels drets que se varen eliminar en la passada legislatura amb el govern de Bauzá, el que ha suposat, com dic, en la recuperació de drets, perquè és molt més fàcil desfer que després tornar a reconstruir. I en aquest projecte de canvi el que aspiram és a revalidar aquesta majoria per continuar governant 4 anys més, perquè s'ha fet moltíssima feina, crec que ha estat, ara precisament, que fa pocs dies hem aprovat el sostre de despesa en el Parlament, hem set l'única comunitat autònoma, o la primera, millor dit, en aprovar aquest sostre de despesa de tot Espanya i, per tant, aspiram a aprovar aquests 4 pressupostos de legislatura en total normalitat i crec que hi ha un clima moderadament, direm, optimista, perquè al final qui ha de decidir, afortunadament, són els ciutadans. De totes maneres, permeti que li digui, de Podem, que seria la tercera pota d'aquest govern que comparteixen efectivament PSIP i més, no hi ha pas molt de problemes, perquè si demanen que invertisquin més en escoletes, en ensenyament i qualque cosa més d'aquestes, també és un poc òbvit. Vull dir, bé, clar que sí, vostès no diran que no en aquestes inversions. Vull dir que tampoc no és que hagin tingut una oposició molt forta per part de Podem per signar aquest acord que ha donat peu a poder aprovar el límit de despesa. Sí, però jo crec, en aquest cas, que Podem ha tingut una posició intel·ligent, en el sentit que han aconseguit, des de fora del govern, influir i augmentar el pressupost amb aquells temes que han tingut especial interès, com pugui ser educació, ara posàvem vivenda, que compartíem amb PSIP també i més. Però crec que hem tingut una feina lleal, cada un des de la seva posició i, a més, influint. Sempre, i a més no han caigut, crec, Podem, i això també ha estat intel·ligent per la seva part, en les provocacions de dir ho posau molt fàcil, no feis oposició. Bé, és que vull dir,
Podem és un govern d'esquerres que dona suport a un govern d'esquerres, que, per cert, per primera vegada en aquesta comunitat tenim amb aquesta majoria i, per tant, tothom s'ha comportat de forma lleal per tirar endavant les polítiques. No tots estan contents al 100% de totes les polítiques, perquè cap partit governa en solitari, i quan no governes en solitari, sinó en coalició, i a partir d'ara sembla ser que per molts anys, bé, jo no sé el que passarà dins d'anys, però a curt termini serà així. Això vol dir que has de dialogar, que has de consensuar, que has de cedir, i no sempre se fa tot el 100% el que tu vols. I a força de governar i de dialogar, tot s'aprèn. Perdoni que sigui un poc punyetera. Vostè acaba de dir que Podem ha aconseguit que en els propers pressupostos hi hagi una inversió determinada en matèria educativa, que és que no la pensaven fer. No és això. Ara veurem com acabaran els propers pressupostos perquè no estan aprovats. El que dic és que intenten influir, com és absolutament legítim, en què hi hagi més pressupost en determinades àrees, sense prejudici que des del govern, clar que en la proposta que feim inicial, o que se farà inicialment, ja cada conselleria posa tothom, cada conseller o consellera, sempre vol més pressupost des que finalment té, perquè els recursos són limitats i tots aspiram sempre a tenir més. I al final s'arriba a un acord allí on entre tots posam les prioritats. I li torna on era. Si li ha demanat una cosa que vostè ja pensava en posar, tampoc no li ha parat molt difícil. Però bé, canviant de tema. Podem no li ha parat molt difícil, afortunadament, més tampoc, perquè és part del govern, però és que si li posa molt difícil a vostès, és que ho critiquen tot el que fan vostès, el govern d'esquerres, són els ecologistes. És que cada vegada que governa el Partit Socialista, la coalició tot sol, acaba la legislatura, perdó l'expressió, emprenyat. La darrera legislatura li van fer una paret de totxos en Francesc Antic i ara, darrerament, és que qualsevol cosa que fa el govern, la Posidònia, carreteres, depuradores, tot és culpa del govern. Bé, nosaltres estem per això, per tenir una societat crítica, entitats crítiques, perquè pensen que les coses o que s'ha de fer més o que s'han de fer d'una altra manera. Jo sempre som molt respectuosa amb les reivindicacions que faci qualsevol col·lectiu, entre ells, evidentment, els ecologistes, els GOP, els gent d'Eivissa, i nosaltres des del govern el que hem de fer és ser permeables en aquestes reivindicacions, sobretot quan hi ha una part que podem compartir, no sempre arribar a tot el que se demanda, però com dic, jo sempre soc molt respectuosa, perquè cada un està en el seu lloc. El grup ecologista, el GOP, són una ONG que ells fan el seu paper i, evidentment, si no fossin crítics, llavors dirien que serien uns entreguistes, si ho són, perquè critiquen tot. Evidentment, tu quan governes t'agrada més sentir les alabances que no les crítiques, però això forma part d'aquest joc polític. Ja, és que és el joc polític de Illes Balears, cada vegada que arriba un govern d'esquerres, el GOP i altres grups ecologistes estan fent mamballetes, però quan acaba el govern sempre estan fent xulets i dient que això no va bé. Perquè també sempre s'espera més de nosaltres. Està clar que amb un govern d'esquerres s'espera i feim molta més política progressista i sensible amb el medi ambient que no amb un govern del Partit Popular. Se governava molt bé contra en Rajoy i Montoro. Tot anava molt bé, perquè si alguna cosa anava malament a les Illes Balears era culpa d'en Rajoy i Montoro. Ara que han canviat els protagonistes, les coses han canviat. Jo també li he de reconèixer una cosa. Cada vegada que el president Armengol va a Madrid a parlar amb un ministre, todo es estupendo, magnífico y fenomenal. No te preocupes, Francina, ¿quieres más trenes? Más trenes. No te preocupes, Francina, ¿quieres los solares de los cuarteles de artillería que están en Palma entre la carretera de Valldemossa y Sóller? Lo dic en castellà perquè els ministres són castellans. No te preocupes, allí podràs hacer 800 viviendas públiques. Però és que aquestes històries se repeteixen cada vegada. Arribarem qualque dia a veure que això és vera. Se juguen vostres la seva paraula. Si després de Madrid no li donen el que li prometen, quedarà malament. Jo crec que des del govern de les Illes Balears, governi qui governi a Madrid, hem de ser reivindicatius. Això per principis sempre. Clar, però amb Rajoy i Montoro sempre un no i ara que és un sí. Per tant, ara ja... Moltes coses hem trobat les portes obertes, efectivament, amb el nou govern d'en Pedro Sánchez, i això, algunes coses ja són realitat. Tenim el 75% de descompte de resident, que és mèrit de tots. Això no vull dir que sigui mèrit de ningú, sobretot de la societat que ho ha reivindicat. Alerta, que això és guiar els canaris, si m'ho permet. Hi ha un canari fantàstic que va votar el que tenia que votar. També, tot ajuda. Hem ajudat tots. Però també altres... No va haver cap diputat mallorquí, menorquí, Vicent que Formentera, no va haver cap ni un que en el Congrés de Diputats se plantar davant en Rajoy i li digués, Mariano,
queremos el 75% y si no, no te votaremos el presupuesto. Que ni un, ni socialista ni del PP, va ser un quenari. Bé, jo he de dir que el grup Sí, socialista va xulitos el nostre, presentar digués dit, no li vamos a votar el perquè al pressupuesto. final l'aritmètica és seca, no ens enganyem. Però vull dir que amb el nou govern de Pedro Sánchez, com deia, sí que hem trobat les portes obertes en moltes de les polítiques que, a més, coincideixen, com no pot ser d'altra manera, amb polítiques que ja hem encetat aquests 3 anys o 3 anys i mig aquí a les Illes Balears. Ara, per exemple, el retorn de la sanitat universal en el nostre país, que des d'aquí, des de les illes, ja havíem tan pregonat i practicat retornant les targetes sanitàries. Per posar ara només un exemple en temes sanitaris, o per exemple el corredor de cetacis i la moratòria en tot el que han de ser les prospeccions petrolíferes aquí a les illes, tan reclamades per acabar definitivament amb elles. Consellera, hem parlat de trens, hem parlat de solars per fer habitatges públics. Anem a parlar, per acabar, si me permet, de REIP. Si no aconsegueixen vostès un bon REIP amb en Pedro Sánchez, estan acabats, perquè això la societat li reclamarà. Que no aconseguissin un bon REIP amb un partit que des de Madrid tot li pareixia malament i tot era estoviar i tot era no donar dobbes a ningú, se pot entendre o se pot inclús fins i tot vendre políticament des de l'oposició, sigui aquí o sigui allà. Però si vostès, que són del mateix grup polític, no aconsegueixen un REIP, malament anirem a les eleccions. A mi no me consola, encara que governés el Partit Popular a Madrid, no aconseguir un bon règim especial i fiscal per a les Illes Balears. Per tant, com he dit abans, som absolutament reivindicatius per un nou règim especial a les Illes Balears que estem esperançats de poder tancar amb el nou govern d'Espanya. És cert que també tothom sap que ha hagut un canvi de govern no fa gaire, que s'han anat avançant en moltes coses. Aquesta setmana mateix la consellera Cladera ha tingut una reunió amb la secretària d'Estat per anar avançant una mica des del punt de vista tècnic, que hi ha una feina prèvia també de l'anterior govern, que hi ha que reconèixer les coses en les que s'havien avançat també des d'un punt de vista tècnic, però que no estava tancat políticament, i que ara aquest és el repte amb el nou govern d'Espanya de tancar el nou règim especial de les Illes Balears, satisfactori per ciutadans, perquè per suposar que el govern no acceptaria mai un règim especial que no vagi en benefici dels nostres ciutadans. Però vostès imagina la situació de que la proposta del govern de Madrid en el govern de les Illes Balears sigui un REIP que no sigui satisfactori. Se pot imaginar, sent tots dos dels partits socialistes? No me'l puc imaginar, per tant, aspiram a que serà satisfactori. Consellera, demà tornar a tenir una altra cita. Un plaer. Fins demà. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostès. Bona nit.